Punt tàctil. Eines i ornaments. El poliment de la pedra també va ser una innovació tecnològica d'aquestes primeres comunitats pageses del Neolític. Noteu quin tacte més fi i polit el d'aquesta destral que servia per tallar fusta, feta d'una roca molt dura. Aprecieu la tècnica i el treball artesanal que feien per fabricar collarets i braçalets a partir d'unes denes en forma de cilindre foradat pel mig per poder-les enfilar. Aquestes denes estaven fetes amb variscita, procedent de les mines prehistòriques de Gavà. Aquests grups també tenien eines com fals per segar i ganivets fabricats amb sílex, una roca sedimentària relativament fàcil de tallar a partir d'un nucli que ara podeu tocar i comprovar-ne la textura i la forma un cop han estat extretes les peces que es convertiran en eines. O fins i tot amb projectils d'armes, puntes de fletxa. Us presentem unes denes de variscita, que devien formar part d'un collaret del Neolític mitjà. De la Bòbila a Madurell, Sant Quirze del Vallès. Una destral de pedra polida, prehistòria de Can Solà, Castellolí, i un nucli de sílex per extreure ganivetes, del Neolític mitjà de la Bòbila a Madurell, Sant Quirze del Vallès.